Els veïns del barri de la Rampinya de Sallent s'estan mobilitzant per evitar que es pugui ampliar la pedrera i arribi a tocar de les cases. L'Ajuntament de Sallent ha fet el primer pas per modificar el pla urbanístic i canviar d'usos al paratge de la Plana, l'únic pulmó verd que queda a la zona. En aquests moments, la pedrera ocupa unes 13 hectàrees i si s'amplia n'ocuparia 5 més. Els veïns ja han presentat 600 signatures en contra de la possible ampliació. La CUP, que inicialment va donar suport a la modificació, ara ja ha presentat al·legacions en veure que podria implicar l'ampliació de la pedrera. En Ramon Carpio, veí contrari al projecte, denuncia que els veïns de la Rampinya estan abandonats i li sap molt greu que algun dia pugui desaparèixer l'únic bosquet que tenen al barri. Ja tenim uns dipòsits aquí dalt que no serveixen per res, hi ha un bloc de formigó, clar, és una part que sembla que estiguem abandonats, els del barri de la Rampinya. Llavors, ens sap molt greu que això un dia desapareixi aquesta mica de bosquet. D'altra banda, el regidor de Fem Poble Sallent, Guillem Caure, ha lamentat que l'Ajuntament faciliti aquesta via d'entrada per permetre l'ampliació de la pedrera. Explicació contrària feta inicialment per al mateix Ajuntament. I que seria una millora per la zona de la Rampinya, però en cap cas se'ns va explicar que seria la via d'entrada per permetre una futura ampliació de la pedrera. En el moment en què nosaltres, malgrat vam votar-hi a favor, ens adonem de l'error que hem comès i presentem al·legacions, ens posem al costat dels veïns, sobretot per un objectiu clar, que és protegir la Plana, que és el pulmó verd més proper al barri de la Rampinya. L'alcalde de Sallent, Oriol Ribalta, ha deixat clar que en aquests moments s'està en la fase de recollida d'al·legacions i valoració de totes les situacions. Tot i això, destaca que la seva prioritat és estar al costat dels veïns. La nostra posició és la de valorar positivament les al·legacions que s'han fet per part del veïnat i, per tant, doncs poder evitar que la zona explotable, diguem, de que la zona que podria ser agrària o explotable a nivell de pedrera es pugui acostar tant al barri directament.